activitats aquí al museu. Espero que us passeu bé i aprengueu moltíssim amb ell. I només dir-vos que les sessions, avui, per exemple, l'estem gravant perquè hi ha una persona que no pot assistir, és gratuït. Tu la gravem i tu passem l'enllaç. Si hi ha algú que no pot assistir a una sessió, doncs la gravarem i serà un material que compartim entre el grup. Es decidirà després si el professor vol compartir alguna cosa o no, d'acord? Però és més que res per això. Si algú té un imprevist o no sé qualsevol cosa, doncs ho gravem i ho compartim. I a partir d'aquí us deixo treballar. Molt bé. Perfecte. Doncs, si estem a punt, ja ens ho podríem posar. Si us sembla, primer us presentem una miqueta, més que res per saber d'on venim i el nivell que teniu, i després ja ens hi posem. Jo només comentar-vos que si teniu algun dubte, si hi ha alguna cosa que no l'havíeu clar de la situació, doncs m'ho dieu obertament i no passa res. Tots n'hem d'acabar aprenent alguna vegada i si no en tens prou una vegada, doncs les dues. Que aquestes coses, el que sí que tenen és que a vegades requereixen molt de temps per tenir l'experiència de saber el que t'està passant o quines coses no funcionen o com ho has d'acabar abordant. I és temps, no és temps perdut, sinó que és temps invertit perquè la propera vegada no et torni a passar. Molt bé. Doncs, si us sembla, som-hi? Vinga, a la secció d'avui el que introduirem una mica és tot el tema d'Arduino, d'on va sortir. Tampoc no m'allargaré gaire perquè el que ens interessa és anar directe al gra. Llavors intentarem instal·lar primer de tot el programa, que és alguna cosa que ja esteu fent, i els drivers necessaris per comunicar la placa. Farem una primera programació per comprovar que tot ens funciona i llavors començarem a introduir la placa de prototips, que és part del material que tenim aquí, i treballarem les sortides digitals, les entrades digitals i les sortides analògiques. Intentarem quedar-nos aquí perquè és un contingut dens i, com us deia, intentarem fer-ho molt pràctic i Mira, començo amb el tema d'Arduino. És un sistema general que engloba tant la part de programació com la part de hardware físicament. Si voleu podeu obrir la vostra placa aquesta d'aquí que teniu, que és l'Arduino, que és aquesta que teniu aquí. Ara sembla que havia obert. Llavors, que seria aquesta placa d'aquí. Llavors, fixeu-vos que hi diu 1, però no hi diu Arduino. Seria la placa aquesta d'aquí. Perquè després d'aquest projecte va néixer als Estats Units, a l'MIT, i van intentar apropar l'electrònica digital a la població. Llavors, aquests microcontroladors ja fa molt de temps que existeixen. Les plaques també fa molt de temps que existeixen, però el coneixement per programar-los i per fer-hi coses era com molt tancat en el món dels enginyers. Llavors, feia falta tenir molts de coneixements. La idea que van tenir a l'MIT és obrir una mica el món, que tothom fos capaç. Llavors van simplificar molt la manera de programar i van simplificar molt l'electrònica. I a més la van distribuir de manera lliure. Vol dir que tothom podia accedir als plànols i en podia fer còpies. Per això les plaques que tenim nosaltres no hi diu Arduino, perquè no són Arduino, sinó que utilitzen el mateix microcontrolador, tenen més o menys el mateix esquema, però són còpies que han agafat algú d'alguna part del món i les ha imprès i les ha fet fer. Això fa que el seu cost sigui molt més barat que una placa Arduino. Per què una placa Arduino és més cara? No perquè sigui produïda diferent, sinó perquè quan estàs pagant una placa Arduino també estàs donant suport al projecte que va començar tot això. Llavors hi ha gent que encara hi continua treballant per desenvolupar més plaques, per donar més cobertura, per difondre. Llavors, jo el que sempre recomano és que a la vida, com a mínim una, l'has de comprar de veritat, com a mínim per donar suport i que t'estàs beneficiant de tots aquests avanços que ens han proporcionat. Dit això, a la pàgina web aquesta d'Arduino.cc teniu molta més informació d'on va sortir el projecte. També han tingut alguna picabaralla entre la gent que el van fundar i alguns es diuen Arduino, els altres es diuen Genuino, però tampoc hi entraré en detall. El que ens interessa és que siguem capaços d'instal·lar-nos al programa de descàrrega de la idea d'Arduino i que primer de tot mirem de comprovar si podem tenir comunicació amb la nostra placa, o sigui, si som capaços directament de programar-ho. Per fer això, què necessitarem? Necessitarem que el programa estigui instal·lat, llavors, si no el tenim instal·lat, el que heu de fer primer és descarregar-lo. Com ho acabarem? Ja ho acabarem de comprar. Quan l'endolleu, representa que el vostre sistema us hauria de reconèixer uns drivers. Jo com que tinc un Mac aquí va una mica diferent, però vosaltres us hauria de reconèixer els drivers. El que necessitem per fer la primera programació, per veure si la nostra placa i el nostre ordinador es poden comunicar, que és el bàsic. Si això no funciona, primer arreglarem això i després ja anirem a l'ordinador. Seria dir-li el tipus de placa que tenim nosaltres, després ho continuaré repetint fins que tothom vagi aconseguint programar. Llavors, fixeu-vos que aquí
hi ha moltes plaques d'ordinadors que diferencien les diferents plaques d'ordinadors. Amb el microcontrolador, que és la placa que nosaltres anem a programar, n'hi ha que són més grans, que tenen més sortides i més entrades, n'hi ha que són més potents. Aquesta que tenim nosaltres és la bàsica, l'Arduino Uno. El microcontrolador és el bàsic i per començar és el que ens va bé. Llavors, nosaltres aquí triarem la placa aquesta, que és l'Arduino Uno, o Genuino Uno. Fixeu-vos que aquí ens parlen de la unitat. I llavors el port representa que quan vosaltres heu connectat l'Arduino us ha d'haver reconegut el port. Si aquí no us surt res, quan li poseu port no us surt res, doncs vol dir que hauríem d'instal·lar els drivers perquè el reconegui i ja ho farem. Llavors, si us l'ha reconegut i podeu veure els drivers aquests, l'únic que ens cal és passar-li un codi. Aquest d'aquí està en blanc, llavors per posar-li un codi anem a posar algú que faci alguna cosa. Ens aniríem aquí a fitxer, exemples, i dels bàsics i posaríem aquest al vídeo. Llavors anem a l'obra, són exemples que ja hem perfecte. De moment no sabem què fa això, ja ho veurem. El que m'interessa és poder programar la placa i simplement li haig d'apretar aquest botonet d'aquí, el de la fletxeta, i primer em diu que configura el programari, que també veurem què és, diu que està actualitzant, i diu pujar d'enllestida. Si aconseguiu pujar d'enllestida, estem perfectes. Sí, ara carreguem aquí arxivos, exemples, i coses són bàsics o no? Llavors, em ve a veure i em vaig a mirar si realment hi és el correcte total. Jo l'he desconnectat i el continuo detectant, vol dir que realment no el tenia ben instal·lat. Llavors, el que has de fer és perquè reconegui els drivers i tot això, et descarregues el driver per telecomunicació sèrie, que és aquesta web d'aquí. Sí, descarregues aquest driver. Probablement els altres també... Suïdo. Si diu Suïdo, vol dir que va ser bé. Llavors... Obriu totes les coses i comproveu que teniu exactament el mateix que hi ha aquí. Si hi ha alguna cosa que us falta, m'ho dieu. Ja veig que a mi no m'ha donat el no sé què. Ho dic perquè ara, perquè tots estiguem aquí, si ens sembla. Bàsicament heu de tenir tots uns kits de resistència, uns quants LEDs, LDRs, un connector d'aquestes partides de 9 volts, un servo, un sensor de temperatura, el tema de les LEDs, un pulsador, un relé, un regulador de tensió, la placa Arduino, la placa de prototips i el cable. El tema d'aquesta capseta blava que té aquí els motors normalment giren de manera contínua, en canvi els servomotors només giren a 180 graus. Llavors nosaltres, en comptes de dir-li la potència que volem a la que vagi el motor, doncs al servo li direm a l'angle que vol que es posi. 0 graus seria tot cap a una banda, 180 graus seria tot cap a l'altra. I en tot el rang li puc dir exactament a l'angle que vull que se situï. Hi ha molts llocs on hi ha servomotors, per exemple, a l'hora d'obrir comportes o d'accionar coses. Com? Comunicable, això. Realment, el que funciona és que té com una resistència amb un potenciòmetre dintre, llavors, en funció del valor que tu li dius que vols que giri l'angle, el potenciòmetre gira i llavors ell llegeix el valor del potenciòmetre i pot saber més o menys l'angle que se situa. Aquests d'aquí, diguem, no són putres i van amb un potenciòmetre. Hi ha que van amb potenciòmetres digitals i n'hi ha que sí que van amb torres, però aquest potser val €1 i aquests que vols que en parles tu, doncs, diguem-ne, potser en valen 100. A mi em falta el servo. Falta servo... Ja en tinc dos. Seria el servomotor. Llavors, a aquesta altra banda d'aquí tenim com un altre element de color blau que té 3 potetes amb uns cables. Sí? Això aquí és un sensor de temperatura i humitat. Doncs, bàsicament, hi ha sensors de temperatura que són analògics, que s'han de calibrar i tot això, i en canvi aquest tipus de sensors ens dona directament la temperatura i la humitat relativa. I nosaltres podem llegir directament, digitalment, el valor. Tenim la LCD, una pantalla per poder representar dades. Aquesta és de 20x2, vol dir que té 2 files i 20 columnes. Podem representar diferents tipus de caràcters. El que passa és que fixeu-vos a dalt
tots els pins que té, que en té 16. Llavors, si nosaltres volguéssim interaccionar directament de la nostra Arduino amb aquesta pantalla, necessitaria connectar sense cables. I és un risc, perquè hauria d'anar connectant cada un d'ells. Llavors, ens donen un accessori, que és aquesta part d'aquí, que en algun moment ho soldarem, i coincideixen perfectament els pins. Quina part és? Té com un quadradet així, un potenciòmetre. Sí? Llavors això encaixa perfectament a dintre dels pins aquests que es deia per la part de dalt. I llavors, un cop està soldat això, jo per interaccionar amb la pantalla, amb 4 pins en tinc prou. I és més fàcil. No? Perquè moltes vegades, per tenir problemes que no funcionen la programació, moltes vegades són temes de connexions, perquè com que es fa una placa de prototip, doncs a vegades no fa un contacte o coses així. Llavors, per això ens ajudarà. El tema del galè, clar, nosaltres amb l'Arduino al final sempre podem acabar fent leds o fent anar servos o així. O si nosaltres volem fer coses, diguem-ne, més a gros, encendre la bombeta o fer una porta automàtica, doncs necessitem un element que pugui aguantar molta més tensió i més intensitat, perquè el nostre Arduino no pot. Doncs això és el que fa un relé, que bàsicament és un contacte mecànic en el que jo puc controlar si es tanca o s'obre. Llavors vol dir que aquí jo puc connectar coses de 220. Llavors ja veurem com funciona, però vol dir que amb la meva placa, doncs no sé si faig, per exemple, que quan detecti llum doncs s'encengui un LED, en comptes d'encendre un LED, doncs li podria dir que quan detecti llum que s'apagui la bombeta. I una bombeta de les que treballem normalment. Llavors això em permet interaccionar amb elements de més alta potència, un relé. La part aquesta d'aquí funciona amb la placa de productius. Això d'aquí és perquè no sempre hagi d'estar enrotllat amb el cable a l'ordinador i em permet alimentar-ho des d'un port USB, ja sigui amb un connector d'aquests que connectes a la paret i serveixen per carregar el mòbil, doncs ho podries utilitzar, o també amb el connector aquest de 12 volts. Llavors, això d'aquí simplement, si us fixeu, té com 4 pins a la part de sota, que són els que encaixen a la placa de prototips. Això encaixa així. I després ja el tema de les resistències ja veurem per què serveixen. Tenim pulsadors, LEDs i el connector aquest que us deia per la pila de 9 volts. Si volem fer que el nostre sistema sigui autònom, doncs l'únic que necessitarem fer és connectar això aquí i aquí en cas que tinguem algun circuit muntat, o si veig que només en funciona amb l'Arduino, doncs podria connectar-lo directament a l'Arduino. Són bàsicament els elements que tenim, que són els que treballarem, els que ens donarà temps. N'hi ha molts més. Òbviament d'electrònica podríem parlar de molts dispositius, però per començar amb aquests ja tenen. Com ho fem? Llavors el que hem fet és, primer de tot, dir-li quina placa teníem. Aquí en els exemples. Recordeu que hi ha moltes plaques, segons el microcontrolador, la nostra és l'Arduino 1. Per tant, a vegades un dels primers causes de problemes és que quan engegues l'ordinador pot ser que no estigui ben configurada la placa. Llavors, si tu intentes pujar un codi que està bé en una placa que no és la que et toca, no el pujarà. Llavors, hem de configurar la placa i després configurar el codi. Si no tenim aquestes dues coses correctament configurades, el codi que vosaltres intenteu pujar pot ser que estigui bé, les vostres connexions pot ser que estiguin bé, però que no acabi funcionant. Per tant, primer ens assegurem de fer. Llavors, el que hem fet és comprovar, primer de tot, que podem posar un codi simple i pujar-lo a la placa. En aquest cas, la placa aquesta, l'Arduino 1 que tenim nosaltres, té la part del microcontrolador, que seria la part central, que vaig aquí. Aquesta d'aquí seria una placa similar. Fixeu-vos que aquesta, en comptes de dir Freenove, aquesta no hi diu res. Per efectes pràctics tenim la part de la placa. El que ens interessa, l'element clau, és el microcontrolador, que pot ser que nosaltres no tinguem així allargat, que aquests d'aquí són que tenen, diguem-ne, les potes físiques molt més grans, que es poden posar i treure. El nostre és molt més petitet, perquè està soldat, diguem-ne, amb una soldadura superficial, però diguem que per produir-los en massa, doncs segurament és més gran. Altres parts. Aquí tenim aquests dos LEDs que en diu RX i X.
Si us fixeu, en el moment en què vosaltres apreteu el botó de programar, quan diu subiendo, aquests dos leds comencen a fer com bellugues. Per què està passant això? Perquè s'està produint comunicació entre l'ordinador i la placa. RI seria el de recepció i el TX el de comunicació. Seria com quan l'ordinador està parlant a la placa o quan la placa està parlant a l'ordinador. Llavors s'encenen aquests leds perquè diguem que s'estan parlant, s'estan intercanviant la informació. Això seria com estic programant. I llavors tinc aquest led d'aquí, que és amb el que jo puc interaccionar. Diguem-ne que aquesta placa només té el microcontrolador i no té res més. Però a part, l'element aquest clar és un led que té incorporat. Aquest led està connectat a la pota 13, que les potes aquestes d'aquí estan numerades. Hi ha la pota 13 aquesta que està connectada amb el led. Què vol dir? Que si jo li dic que, ara explicarem què és això, que posi la pota 13 a un valor alt, doncs el que farà serà encendre el led. I si li dic que la posi a un valor baix, el que farà serà apagar el led. Ara ho anem a veure, això. Però només és perquè sapigueu que tenim un element aquí que em permet, sense res més, sense connectar res més, doncs ja jo poder interaccionar amb el led. Aquests drets ja els havíem dit. La connexió USB és el cable per poder programar. Si vull programar, haig de connectar aquest port. Si només vull alimentar, ho puc alimentar per aquest port d'aquí. Però per programar necessito aquest aquí. Si tinc connectat el cable de programació, també alimenta. Vol dir que jo per comprovar alguns circuits, si no tinc gaire demanda d'energia, ho puc fer amb el port USB. Si tinc més demanda d'energia i intentem fer coses o alguna marranada, la placa pot ser que no funcioni, però a part l'ordinador s'ho queixarà, perquè els ports USB tenen com a límit una certa intensitat, que són 500 mA. Vol dir que si en el port USB li demanes que et doni molta intensitat, et saltarà l'alarma del Windows i et dirà que aquest port USB que estàs connectant aquí li passa alguna cosa perquè està consumint massa i te'l tallarà. I llavors ja haurem de mirar a veure com ho fem per arreglar-ho. Diguem, és un problema de soft, és una protecció que té el sistema perquè això no... El botó de reset seria per tornar a començar el programa o a vegades per quan volem passar un programa i no funciona la part de software per posar la part. Molt bé, i llavors ja anem a les parts aquestes dels pins on nosaltres connectarem tots els nostres elements. I aquí ens separa sortides i entrades digitals i vol dir input i o vol dir output. Quina diferència hi ha entre entrades i sortides? Una sortida és quan jo dono informació a l'entorn i aquesta informació o interacció amb l'entorn ho puc fer de diferents maneres, ja sigui a través de moviment, amb això que deia, un servo, un motor, a través de llum, amb un LED, o a través de so, amb un brunzidor. Tot això són sortides. I entrades és el contrari, és quan jo capto informació de l'entorn. Seria, per exemple, un sensor de temperatura, seria un pulsador per veure si estic apretant o no estic apretant, o diferents tipus de sensors. Tots els sensors el que fem és captar informació nosaltres. Doncs, si aquests sensors són digitals o les sortides són digitals, jo puc connectar-los en aquesta tira d'aquí dalt. Els analògics serien aquests d'aquí baix. Fixeu-vos que hi diu de A0 a A5, per tant serien els analògics. I llavors aquests d'aquí hi diu el power ports, que serien tots els temes de potència. Els sensors per funcionar necessiten estar alimentats amb una tensió determinada i puc treure l'alimentació d'aquesta manera. Sí? Queda clar això, més o menys? Bon. Doncs, continuem. Anem a analitzar el primer codi aquest que teníem nosaltres, que era el Blink, i a veure cada un d'aquests trossos d'aquest codi què fa, perquè d'aquesta manera nosaltres entendrem com funciona i podrem fer muntatges una mica més complexos. Llavors, tota l'estructura del codi que fem nosaltres a Arduino sempre té les mateixes parts. Ja, si ara jo li dic que faci un fitxer nou a Arduino, en blanc, i posarà, de fet tenim per aquí darrere, em posa això d'aquí. I això d'aquí què és? Tinc bàsicament dos blocs, un que diu void setup i l'altre que diu void loop. En el setup, què haig de dir? Li haig de posar, li haig d'explicar quin hardware tinc. Vol dir, el hardware es refereix a quines coses físiques tinc connectades. Li haig de dir si són entrades, si són sortides, quantes en tinc i on estan. I ara el loop el que li explico és què vull fer amb aquestes coses que tinc connectades. Sí? Ara, en el cas del Blink, que és l'exemple del Blink, què hi tenia connectat? Que amb què interaccionava? Amb un LED, no?
doncs li haig de dir tinc un LED, on el tinc connectat i què és una entrada o una sortida. Llavors, anem a veure. En el nostre exemple del Ring, aquí ho fem una mica a grosso modo, però pot ser que vosaltres aquí, en comptes de LED, i tingueu l'últim LED o alguna cosa així. LED building, va, perfecte. Llavors, tot el tema de programació funciona amb paraules clau. Vol dir que vosaltres, a mesura que aneu treballant, aneu aprenent noves paraules que ell entén que fan una sèrie de funcions. Llavors, la primera és, fixeu-vos en el setup, que jo li haig dit quin hardware tinc. Doncs, el primer que estic dient és pin mode, que estic dient, molt bé, tinc un pin on tinc alguna cosa. I li haig d'entrar dos paràmetres. El primer, li haig de dir en quin pin tinc això que li estic descrivint jo. En aquest cas, això de LED últim ho podeu treure i li poseu un 13. Per què? Ara ho anem a fer ja des de zero. Ell representa que té una paraula clau que sap, com que tens aquesta placa, sap on tens connectat el LED. Però nosaltres anem a suposar que tenim una placa diferent i li canviem el LED últim per 13. A què faig referència quan li dic 13? Faig referència a que jo sé que en la meva placa aquesta que hem definit, el LED, aquest d'aquí, està connectat a la pota 13. Per tant, jo li dic que a la pota 13 hi tinc A. Sí? Pin model a la pota 13. I la segona paraula clau, quina és? La segona paraula clau, fixeu-vos que és out. Què fa referència? És una sortida. Podria ser un brunzidor, un LED, un motor, qualsevol cosa que simplement fos digital, que tingués dos estats. Un estat encès, un estat apagat, un estat funcionant i un estat sense funcionar. I en aquest cas un LED té només dos estats. Quan jo parlo d'una sortida digital, vol dir que té només dos estats, o 1 o 0 o tensió o sense tensió. Per tant, què hem fet aquí? Hem canviat el primer i he posat un 13. Sí? I li dic que és una sortida. I ja està, ja s'ha acabat. Simplement li dic que en el meu exemple tinc un element que està connectat a la pota 13 i que és una sortida. Llavors, en la part del loop, que és on jo explico el codi corresponent, què li dic? Li dic digital write. Clar, com que li he dit que tinc un element digital, amb el tema del pin mode, li estic dient que escriu de manera digital. I fixeu-vos que per escriure de manera digital només tinc dos estats possibles. Un estat alt i un estat baix. L'estat alt seria quan dono tensió, quan alimento, i l'estat baix seria quan no dono tensió, quan el tinc apagat. Llavors, aquí, per fer-ho diguem-ne correcte, què l'hauria de posar? Digital write, en comptes del LED o LED últim que teníem vosaltres, l'hauria de posar 13. Per què? Aquesta instrucció, com funciona? Li dic, escriu de manera digital, li haig de posar a quin pin vull que escrigui. Òbviament, si m'he definit el 13, doncs només puc escriure el 13. Per tant, aquí li posaré el 13. I després l'estat que vull que escrigui. L'estat quin és? O high o low, no? High seria el valorat, per tant seria amb el LED encès, i el low seria amb el LED apagat. Llavors, què li estic dient? Li estic dient, a la pota 13 me la poso al valorat, per tant, encens el LED. Què faig després? M'espero. Esperar-se és delay i entre parèntesis el nombre de mil·lisegons que vull que s'esperi. Un segon té 1.000 mil·lisegons, llavors vol dir que s'esperarà un segon en aquest cas. Sí? O sigui, ara que li estic dient, encén el LED, espera't un segon, i ara què li vaig a dir aquí? Li dic el mateix, el digital write LED, però ara li dic low. Low què vol dir? Vol dir un estat baix, per tant, no dono tensió, per tant, l'apago. I després què faig? Em torno a esperar un segon. Què us estic demanant? Que em canvieu aquests LEDs o LED últim per 13, per comprovar que realment ho tenim connectat a la pota 13. I un cop ho tingueu, li torneu a passar el codi. Us diu, que no l'has guardat o que no m'agrada que me'l modifiquis aquest que tinc com a exemple. Doncs d'acord, li dieu que sí i el coordinegeu. Digues. Sí, la fletxeta, ara, per programar-ho, és aquesta fletxa d'aquí. Tinc dos elements, que serien aquest element digital, el que hi ha al TIC què fa? El TIC compila el programa. Mira, totes les paraules clau
que hem escrit nosaltres, ell les entengui i em generi, diguem-ne, un fitxer que llavors li pugui passar a la placa i la placa el pugui entendre. Si jo compilo i em dona algun error, vol dir que no està ben escrit. Jo primer el compilo i diu s'està compilant el programari i diu compilació inexistida, no em dona cap error, per tant vol dir que ho he fet bé. Fixeu-vos que si ara jo això li poso algun error, per exemple, li he tret el parèntesis a la part aquesta d'aquí al final i comprovo, doncs em dirà, noi, aquí tens un error, que t'has deixat el parèntesi. Fixeu-vos que les instruccions que hi ha a dintre del setup i a dintre del loop van en punt i coma. Vol dir que al final haig d'escriure punt i coma. Això els que veniu de programació en C és el mateix, no? Val. Si ens ha funcionat això, fixeu-vos, jo aquí tinc el tema del 13 i tot això, el programa, i em diu, estic actualitzant, i diu pujada enllestida. Vol dir que ara m'està fent el link amb l'E13, tal com jo havia dit. Perfecte. El que us comentava, anem a comprovar, per exemple, que si jo canvio aquests retards, quan passo el codi, també em canvia. De fet, és cert, també canvia. Per tant, vol dir que d'alguna manera estic controlant el meu LED. I poso alguna altra paraula, perquè m'he equivocat a l'hora d'escriure, ell no me la posa en color. En canvi, les paraules que ell entén sí que me les està posant en color. Fixeu-vos, el white loop per aquí, aquest blau, aquest de color marró. El delay me'l posa en taronja, el high i el low també. En canvi, aquest error de teclejar que he posat jo, me'l marca en negre. Què vol dir? Que ho entén? Llavors, si ara li poso bé, ja me'l marca en taronja, per tant ja l'està entenent. Sí? Si tu t'havies deixat una lletra, però fixa't que si deixes una lletra, t'ho marca en negre. Per tant, és una manera que podem tenir visualment d'intentar anar corregint els errors. El de corregir errors em fa un fart, perquè al final sempre hi ha alguna cosa que fallar. Molt bé, i fixeu-vos, aquí, a part de posar 13, clar, si jo tinc un programa allà que està posant cada vegada el número de leds que tinc posat, doncs potser pararé. I si després resulta que en comptes de posar aquella quota vull posar una altra quota, haig de canviar tots els números. Per això els solem utilitzar com variables. Vol dir que abans de tot el programa, abans del setup, li defineixo una variable que no és més que un lloc on jo guardo un valor que li dic led. Això és el tipus de variable. En aquest cas és entera, que vol dir que pot agafar un cert valor, però ara no entrarem en detalls. I en led igual a 13. Què vol dir? Vol dir que cada vegada que jo posi la paraula led, ell m'ho canviarà per el número 13. Què vol dir? Que aquí puc posar leds. Vaig posar led per tot. Si després faig un altre codi i en comptes de ser la pota 13 és la pota 8, què faré? Només canviaré un 8 aquí i ell entendrà que ara led val 8. I tots els leds valdran 8. Llavors, el meu codi, diguem-ne, m'haurà costat poc esforç canviar la pota on jo tenia connectades les coses. En canvi, si ho haig d'anar fent en números tot, al final pararé dir, només veuré números. En canvi, si el nom de la variable li dono alguna cosa que està relacionada amb el que jo estic fent, li dono una mica de sentit en el meu codi. Què vol dir? Que si tinc un led, doncs que li poso led. I si tinc 3 leds, què faré? No li diré led groc, led vermell i led verd. Els hi posaré, que això val dir la pota on estan connectats cada un d'ells, i quan els haig d'utilitzar, no hi posaré el número de pota, hi posaré el led que estic utilitzant, perquè per mi serà molt més fàcil d'entendre. Quan vulgui que ensigni el led verd, què li diré? Li diré, digital right, led verd, high. D'aquesta manera, estaré entenent que jo quan estic escrivint el codi estic ensenyant el led verd. Si hi posés digital right 5 high, diré, vale, 5 quin era? 5 era el verd i el 8 quin era? Llavors és que el pares vinc. Fins aquí bé? Molt bé. El que anem a fer ara és sortir de la placa. Molt bé, la placa està bé, és molt maca. Tinc el meu led que funciona, hem comprovat que podem canviar els retards i aquestes coses, però el que volem ara és fer muntatges a fora de la placa. Llavors, per això utilitzarem la placa de prototips, que és aquest element d'aquí. La placa de prototips acaba sent a vegades una mica mal de cap, perquè les connexions les RCB i tran de tots els pins i totes aquestes coses, si no la liem. Anem a veure la placa de prototips, com es funciona. Llavors, això és la meva placa de prototips, aquí tinc alguna altra placa, però per explicar com funciona m'és igual. Fixeu-vos, aquí tinc tota una tira que és de color vermell. Aquí
una tira que és de color blau i a la part de dalt també la tinc. La podeu identificar, aquestes tires vermella i blau? Representa que totes aquestes tires estan connectades internament. Tots aquests punts, diguem, té com una plaqueta metàl·lica que els connecta tots aquests d'aquí. Tots els vermells estan connectats. Tots els blaus estan connectats també. Per tant, si jo punxo alguna cosa aquí i punxo alguna cosa aquí, aquests dos llocs on jo punxo estaran connectats, hi haurà connexió, seran al mateix punt. I el mateix em passa amb els vermells de dalt i els blaus de dalt. Atenció! Els blaus estan connectats entre ells, però aquest blau i aquest blau no estan connectats. Si vull que estiguin connectats, què haig de fer? Haig de portar un cable d'aquí fins aquí. Els vermells estan tots connectats entre ells i aquests també estan connectats entre ells, però aquest no està connectat amb aquest d'aquí. Si vull que estiguin connectats, haig de portar un cable d'aquí. Com fem això dels cables? Doncs teniu cables per aquí, vaig a destripar-te un cable. Fem un cable. I, si per exemple volguéssiu connectar, ara això d'aquí no ho farem servir encara, ja ho farem. Si volguéssiu connectar el positiu d'una banda amb el positiu de l'altra, simplement punxaríeu en algun lloc i punxaríeu en algun lloc. Ja representa que els dos positius ja estarien connectats. Sí? Perfecte. Què més necessitem saber? Que, a part d'aquestes parts de dintre, la part de dintre també hi ha llocs que estan connectats internament, però van diferents. En aquest cas estaven connectats per aquestes files. En aquí estan connectats per columnes. Vol dir que tots aquests que tinc aquí, 1, 2, 3, 4, 5, aquests 5 d'aquí són el mateix punt. Però només aquests 5. Aquests 5 que tinc a continuació són un altre punt. Aquests 5 que tinc a continuació, un altre punt. I aquests 5 i aquests 5 tampoc estan connectats. Sí? Simplement és que aquests 5 estan connectats entre ells. Què vol dir? Que jo puc arribar a punxar aquí i sortir d'aquí dalt d'aquí. Sí? Molt bé. El que anem a intentar fer ara és, en comptes de fer un blink amb un LED que tenim aquí a la placa, fer un blink a la placa de positius. Atenció! Arduino funciona a 5 volts i els LEDs aquests van a 3 volts. Llavors, si connecto el LED directament, el fregeixo. Per tant, hi hem de posar una resistència pel mig, sí? Perquè limiti el corrent que passi pel LED i no me'l carregui. De totes les resistències que teniu marcades, m'agafeu les de 220R, que són 220 ohms. Llavors, podeu agafar el LED que vulgueu i una resistència de 220. I anem a repassar quina seria la connexió. De 200. 220, 220 R. Jo tinc el 20R. No sé si R. Està clar. 220. Segur que tens el 2 pintat fluixet. Pues sí. Veus? Que és aquest 220R. 220R vol dir 220 i la R normalment es fa servir per al símbol d'ohms. El que passa que, esclar, escriure el símbol d'ohms queda així com una mica raro i hi ha moltes màquines que no ho fan. Llavors, per si hi posa una R. Després veurem que també fan servir gas, pernils i coses d'aquestes. Llavors, què necessitarem? Per fer el nostre muntatge, en aquest cas passarem del botó aquest. Aquí em diuen, va, primer de tot, anem a fer el que se'n diu sense electrònica digital. Anem a encendre el LED a veure si s'encén, només alimentant el meu LED. Sí? Llavors, aquí seria el tema del link. En comptes de fer-ho directament amb el 13, perquè el 13 ja sabem que hi ha el LED aquest aquí, ho posem en un altre cop. I fixeu-vos quines connexions fa. Primer de tot m'agafa un cable, que podeu agafar un cable qualsevol com aquest que jo he destripat aquí a la bateria, i me'l poseu a qualsevol d'aquests punts que més us agrada. Qualsevol. Però ha de ser una sortida
digital, no? Entenem? Va, el col·loquem aquí i després me'l posa en la placa de prototips a qualsevol punt d'aquests que vulguem. Perquè què estaré fent? Estaré portant l'atenció que m'està donant aquest pin a la placa de prototips. Perfecte. Molt bé, si ja tenim el pin, ara fixeu-vos què hi posa. Hi posa la resistència. Però la resistència no me la poseu entre dos vegades al mateix punt, perquè jo vull que el corrent vagi cap a un altre punt. Per tant, haig de punxar la resistència al mateix punt on he portat el cable, perquè representa que vull que estigui connectada allà, i l'haig d'acabar portant a un altre punt. Sí, que no sigui al mateix punt. Aquí no la poseu així, ha d'anar així. Molt bé. En aquest altre punt que hi ha d'anar connectat? Hi ha d'anar connectat al LED. Sí? Les resistències no tenen polaritat. Vol dir que tant és si la poses del dret o del revés. Però els LEDs sí que en tenen. Els LEDs, fixeu-vos que teniu una pota llarga i una pota curta. De fet, també es pot veure perquè tenen una petita osca a la part de dalt. És més fàcil veure la pota llarga i la pota curta. Llavors, què hem de fer? La pota llarga és la positiva, diguem-ne, i és la que heu de connectar a les resistències. I la negativa la connectem a qualsevol altre punt. Per tant, fixeu-vos què estic fent? Estic connectant de la placa a la resistència, de la resistència en el LED, i ara I si ho fessis al revés, o sigui... Si vols, el pots posar al revés. No funcionaria. No funcionaria. Després ho proves. Ara primer fes que... No, el LED és un díode, de fet. Els díodes només deixen passar el corrent en directe, en inversa no. Això és perquè tenen uns semiconductors i... Després, on vagi parar la pota curta i fixeu-vos, sempre les connexions no les fa mai així vertical, sempre en horitzontal, perquè surto d'un punt i vaig a parar en l'altre punt. Llavors, el positiu el tinc aquí amb la resistència i el negatiu què faig? Agafo un altre cable i on el porto? En el GND de la placa, que seria el terra de la placa. Què feia? Doncs ara li hem de dir a la placa que ja no estic en el 13, estic en un altre. Llavors, si li he posat números, doncs heu de canviar tots els números. Heu de canviar els 13 per el número on tingueu posat la sortida. Però, ja posats a canviar, correu-vos-ho i feu INT-LED igual a el valor on tingueu i canvieu tots els números per LEDs. Vale, però això en quina part se fica normalment? Exacte, abans del boi. Sí. Fixeu-vos que aquí hi ha molta lletra, perquè ho entenguem. Quan escrius codi, si no hi poses comentaris, ets pet, perquè al cap d'una setmana llegiràs aquell codi i diràs, i aquí què estava fent? Per tant, és molt important que quan nosaltres anem escrivint el codi, doncs anem posant comentaris de què estem fent a cada moment. Per posar un comentari, després del polígon puc posar barra, dos barres d'aquestes i escriure el que vulgui. I ell no ho tindrà en compte. Si vull escriure una parrafada, en comptes d'anar fent barres, també el que puc fer és barra i asterisc, i després per tancar el meu comentari asterisc barra. Jo tinc problemes amb l'asterisc. I llavors tot el que estigui entre barra asterisc i asterisc barra, ell ho tindrà com un comentari. Per tant, passarà bé. Però tu, quan ho vagis a llegir, doncs podràs dir, aquí estic encenent i apagant un LED perquè no sé què es m'ha vale. Llavors ja ho llegiràs. Sí, els comentaris són importants, però són aquí hi ha tantes coses. Tot el que sigui barra asterisc i asterisc barra, ell passa. Sí, ho accepta directament? Directament. INT LED igual a els pin on ho tinguis tu. Aquí canviarà de vista. Sí, o no? tu hi has de posar després la paraula clau que poses la variable. Si tu li dius LED, ara en comptes de 13 has d'escriure LED. Ha de ficar l'ET aquí, i després hi poses l'ET a dalt. O sigui, tu li estàs assignant a l'ET el valor 5 i ell cada vegada que veu la paraula LED li posa 5. Oye, que m'he compte que... Sí, ara tens un rato d'escriure. Semàfor de veritat té
3 colors. Nosaltres, per el que em sembla veure, el verd no el tenim, però farem com si fos el blanc. Val? I fent un semàfor de veritat, hi ha 20. Fixeu-vos que m'hi heu de posar, en comptes de dir INT LED igual a 13, m'hi poseu INT LED verd igual on el tingueu connectat. INT LED groc i on el tingueu connectat. INT LED vermell i on el tingueu connectat. I després, en aquí, quants pins modes hi heu de posar? 3. En aquí, pin mode LED verd, pin mode LED groc, pin mode LED... no sé què deu ser. I tots són sortides. I en aquí, què m'hi heu de posar? En aquí heu de pensar com funciona el semàfor. I no és trivial. Perquè, clar, en el moment en què enciens un has de pagar l'altre i aquest has d'esperar però l'altre no. Perquè sigui estàndard, fem que el verd i el vermell duren 3 segons i el groc dura 20 segons. Sí? Fixeu-vos que aquest és un mini projecte en el que tenim una part de muntar el hardware, que és reproduir això que heu fet 3 vegades, i després la part de software, que és anar una mica més enllà, no? És reproduir això, però una mica més complicat. Som-hi? Vinga, va. Indicació. Per muntar, desconnecteu la placa. Perquè a vegades, mentre estàs muntant, els cables es toquen o no sé què, clar, potser estàs fent un circuit positiu i negatiu i salta tot. Per tant, per muntar, desconnecteu i si voleu, abans de connectar, dieu, enteneu, com ho veus? I ens ho mirem. Sí? Vale, INT LED Unicom. És minúscula, Sí, l'INT fa referència al tipus de variable. La INT vol dir que són 2 bytes i pot anar des de menys 35.000 fins a més 35.000, o si és entera, de 0 fins a 65.000. Sí, en aquest cas podríem utilitzar un tipus de variable que fos més petita i no gastaria tanta memòria, però ara anem a l'altre. Sempre minúscula. Sí, INT, fixa't que INT ho entén. La minúscula i em sortir l'error. INT ho entén, vol dir una variable tipus entera. Quan tu defineixes una variable li has de dir el tipus de variable, el nom de la variable i el valor que li assignes. Llavors, fixa't, aquí li estem dient les 3 coses. El tipus de variable, INT, entera. El nom de la variable, LED, i el valor que li assigno, que és 13. Sí? Va, fixa't que aquí... Va, no s'estàs agafant, no estàs tornant a allà. I ara els positius els connectem. Mira, ara és una marmelada, però no claris. Llavors, això és més fàcil que faci així. Si no saps què passa, que hi ha un martell de leds. Així queda més net i després hauries de portar un cable d'aquí a la negatiu, perquè si no, què hauries necessitat? 3 cables per portar-los al negatiu. Llavors, per portar-lo així, només has de portar un cable d'aquí al negatiu i com que tots aquests són al mateix punt és més fàcil. Exacte. Aquí és això que deia. Tot aquest d'aquí és la mateixa tira i és negatius. En canvi, aquests d'aquí van per columnes, diguem-ne. Els dos aquests de la punta van per fila i els altres van per columnes. Ho podeu fer així, també jo veig que és més fàcil que el negatiu em faci servir el negatiu a aquest d'aquí. Llavors, és el que és negatiu. Tant és. Però aquí hi ha tot aquí que connectaries el corresponent al pit i aquest aniria al negatiu. I amb un negatiu fàcil no el remei, i després de negatiu són 6 cables, no són 4 fàcils. O sigui, al final hi haurà un cable de falla. Però si els convents no em faci servir, aquí mateix. Si ho has connectat bé, en comptes de brillar el blau, hauria de brillar el blau. Aquí em surt. Val, aquí què t'està dient? Potser és espai. Diu que... Perquè aquí marca el cel, ara trobarà tot. Diu que no tens el port. No sé, entra. Llavors, sempre que dona un error, mira't a veure què diuen aquí. Si algú diu algú de com, de no sé què, de no sé quant, serà aquest. Perquè el pregunto, veus aquí que ara hi ha el cel? Sí. Val, llavors, aquí... No s'ha canviat. No s'ha canviat. Aquí hauria de dir què hauria de dir? Hauria de dir LED. I hauria de dir LED. I podria dir un 5, però llavors s'estarà canviant sempre 5. En canvi, així, si jo ho canvio en un lloc, ell quan interpreta la paraula LED,
Li canvia sempre. Per això definim la variable, perquè no hagi d'estar tocant constantment. Per tant, em canvies tots els 7 per LED. Amb LED, vale. Dos sortides. Sí. Anem a veure. Sí, anem a veure que tot funciona. Llavors, canvio el 7 em posava, són el 6 i el 6. Li poso el 6 i li passa. Sí, i ara comprova que... Bueno, primer, si li poses que l'enviï, ell primer el comprova i després l'envia. O sigui, directament aquí. Bueno, directament aquí. Va, aquest funciona i el 5. Fixa't que és fàcil d'aquesta manera anar canviant els números per comprovar que les connexions les tens ben fetes. Ara les connexions les tens ben fetes. És que està al revés. Ah, ho he fet al revés. Ah, molt bé. Ostres. No, has comprovat dues coses al mateix temps, que si el poses al revés no tira. Sí, pues sí. Vinga, Vale, pues estupendo. Vinga, i ara això que estava comentant, que aquí què has de fer? Has de definir, en comptes de LED, li poses LED verd, LED groc, LED vermell, i li has de posar el pin on tens cada un d'ells. Vale. Sí? Vale, perfecte. I es pot ficar control, copiar i... Sí? Tot el que sigui estalviar, aquí ens hi posem. Ja, però ara, quan ho facis així, tindràs un problema, i és que com que els delays són diferents... Ho sé, però assignar el delay a cada un individual. Molt bé. Que crearàs... Aquí només podem ficar el procediment del 7. Sí, però no hi has de posar 7, hi has de posar més pla. I en comptes de posar-hi més pla, el 7, posa-hi una barra baixa, perquè ell no sent espai entre les variables. Llavors, aquí li has de dir, vale, a quin pin està preguntant? En el pin LED. El vermell ha d'estar a high, el groc ha d'estar a low i el verd ha d'estar a low. Per tant, li poso aquestes 3 instruccions i li dic que s'esperi. Ja tinc la primera situació. Anem a passar a la segona situació. Què és la segona situació? Haig de tornar a definir l'estat dels meus 3 LEDs, que seria el vermell low, el groc low i el verd high. I després que s'esperi el temps que havíem dit que s'havia d'esperar. I la tercera situació, doncs, el vermell low, perquè no està engegat, el groc high i el verd low. I que es torni a esperar el temps que havíem dit. Fixeu-vos que el comportament d'un semàfor és molt repetitiu i tot això, i vosaltres podeu pensar en sengles, però és més fàcil que penseu. Vaig estructurar-ho. Quants estats tinc? 3? Doncs defineixo quina és la posició de cada LED a cada un d'aquests 3 estats. I dic, estat 1, ho faig tot, estat 2 i estat 3. I acabem. Quan tingueu més pràctica ja podreu començar a pensar, ostres, si aquest d'aquí a aquí no m'està canviant, no cal que li torni a posar l'ou. Ja ho pensarem. Però ara, de moment, si ho segmentem d'aquesta manera és més fàcil. I tindríem moltes situacions, no? Seria aquest encès, els altres apagats, aquest encès, els altres apagats, aquest encès, els altres apagats. I en comptes de posar delay 500 i anar posant delay 500, podria posar a dalt de tot de variable que fos espera igual a 500 i anar posant tots els delays espera, delay espera, delay espera. D'aquesta manera, jo, canviant només la variable aquesta que poso a dalt, en comptes de 500, posant-li 200, aniria més adreça. Sí? Però conceptualment seria més o menys el mateix. En quant a muntatge, més complicat. Fixeu-vos també aquí, a l'hora que vas a fer muntatges, a l'hora que vas a fer muntatges que tenen molts elements, al final, per aquí no volem, si no hi quemen si ho fas així. Llavors, fixeu-vos com ho ha fet ella. Ha posat els leds un al costat de l'altre, ben juntets, la resistència de la pota on acaba el led fins al terra, tots els terres conjunts, per tant, portar el led, i l'únic que hauria de fer és portar un cable de cada un d'aquests leds a una pota corresponent. Queda més ben ordenat i l'efecte visual també seria més xulo. Al final, vull dir que ens acabem empenyant una mica com vulguem. Aquest exemple el recuperarem algun altre dia i veurem que hi ha
maneres, perquè això, clar, hauria d'escriure quants estadis hauria d'escriure jo aquí, 9 etapes d'aquestes, no? De 9 leds, però al final quedaria un codi superllarg. Doncs hi ha maneres de sintetitzar molt el codi fent bucles i coses d'aquestes, però ja ho treballarem. Anem a veure un altre tema i després us dono temps per fer. Vinga, anem a treballar les sortides analògiques. Llavors, sortida digital, o 0 o 1, per tant el LED o encès o apagat. Però què passa si jo en comptes de tenir el LED directament encès o apagat vull que estigui una mica encès? O que vagi canviant la seva brillantor? Sí? Seria com la llum aquesta del menjador, en comptes de tenir-la perfectament encesa, pots regular amb ambient tènue, ambient de lectura o ambient funcional. Doncs per això necessitem les sortides aquestes que li diem analògiques. En realitat no són sortides analògiques, també són digitals, però el que passa és que les fa canviar molt ràpid de dalt a baix i llavors és com si quan tu el mires doncs l'estiguis veient que brilla una mica més que el màxim. Llavors, la paraula clau és aquesta, analog bright. Fixeu-vos la diferència de nosaltres fins ara que posàvem digital bright, o high o low. Ara, l'analog bright, que hi hauria de posar el pin, on jo estic fent l'escriptura d'aquesta analògica, i la intensitat amb la que vull que brilli. I en aquest cas va de 0 a 255, on el 0 seria el mínim, per tant apagat, i el 255 seria el màxim. Sí? Per tant, ara fixeu-vos que tinc tot un rang de valors. Què anem a fer? Anem a fer un muntatge simple d'un sol LED i anem a demanar-li que el que vagi fent és que el vagi encenent a poc a poc fins al màxim i després el vagi baixant. Sí? Encenent, com si anés fent unes cuques de llum o alguna cosa així. Sí? Llavors, això està molt bé, però com ho podríem fer? Doncs home, seria molt senzill, però tardaríem molt. Què li hauria de dir? Encén aquest LED, el LED 8, per exemple, amb quina intensitat? Amb 0. T'esperes una miqueta, 100 mil·lisegons. Després l'encens amb 1, t'esperes 100 mil·lisegons. Després amb 2, t'esperes 100 mil·lisegons. I així fins a 255. Quan arribi, després li diré, ara t'esperes 254. Després 253. Però fixeu-vos que això és una feina super repetitiva, no? Llavors, què tinc? Tinc una instrucció que em permet fer un bucle. Fixeu-vos que sempre estic fent el mateix. És, brilla aquest LED amb una certa intensitat i espera. I el que m'està canviant és aquesta intensitat. Doncs, per això tinc una paraula clau, una estructura que és el for. El for què em permet? Em permet anar repetint una sèrie de vegades sempre la mateixa estructura. Anem a veure com ens la descriuen aquí amb l'Arduino. Em diuen, molt bé, això és el for, i per escriure un for, què haig de fer? Li haig de dir for, inicialització vol dir amb quina variable vols que vagi comptant, fins quan vols que compti i quan vols que n'hi sumi. Aquí sembla que sigui molt complicat i tot això, però al final, quan vosaltres voleu veure quina és l'estructura d'una paraula clau o d'una estructura d'aquestes, el que heu de fer és mirar l'exemple, que al final acaba de vegades. Sí? Què està fent aquí? Està utilitzant l'estructura for i està fent exactament el mateix que jo volia fer. M'està dient, tens un pin que alguna cosa connectada amb el pin 10 i fixeu-vos que en el setup no em defineix com que hi tingui res en el pin 10 perquè quan defineixes una sortida analògica no cal posar-la. Diguem que és una excepció d'aquesta. Si fossin d'aquesta llengua diria més l'excepció que confirma l'altra. Per tant, simplement estic dient, tinc un LED en el 10, però aquí no hi diria en el setup. I després, aquí fixeu-vos, en el byte PWM pin, que en aquest cas, fixeu-vos, com que l'he dit en el 10, ell canviarà això per un 10, i en comptes de fer-lo brillar un número, em diu que el fa brillar una variable i. Però quan vali? Aquí està la gràcia, que li estic fent fer un bucle i li dic
La variable i inicialment val 0. Val? I després m'ha dit, i quan ho haig de fer això? Fins quan? Mentre i sigui més petit o igual que 255. Molt bé. I cada vegada que faci una altra vegada el bucle, què haig de fer? I més vol dir que n'hi sumes 1 a la i. Per tant, anem a veure, jo ho haig de fer com si fos l'interpretador d'aquest codi. I dic, vale, fes-ho des de i igual a 0, mentre i sigui més petit que 255 i cada vegada n'hi sumes 1. Vale, us començo per i igual a 0. I em diu, fes brillar aquest pin amb el valor i. Quan vali ara? 0. Per tant, el faig brillar a 0. I no espero 10 milisegons. Molt bé. Quan arribo aquí, què faig? Torno a verificar la condició aquesta, perquè encara estic dintre el foc, perquè no he arribat a 255. Molt bé. I quan torno a pujar, quants n'hi he de sumar a la i? Hem quedat que 1. Per tant, quan va ara la i? Ara la i val 1. Torno a executar aquesta instrucció. Fas brillar aquest pin amb quan? Amb 1, perquè ara la i val 1. M'espero 10 milisegons. Torno a pujar. Quan va la i ara? 2. Per tant, em farà brillar amb 2. M'espero 10 milisegons. Torno a pujar. Quan val? 3. Fins que em valdrà 254. Quan val? Fes brillar, 254, al màxim. M'espero 10 milisegons. 255, encara és vàlid. Perquè aquí hi ha l'igual. Va, torno, 255. Torno a pujar, 256. Mira aquesta condició d'aquí. 256 és més petit o igual que 255? No. Salta i torna a dalt. Sí? Això no faria el que jo vull que faci. Quasi ho faria. Què faria? Partiria de 0, aniria augmentant, i quan estigués al màxim, què faria? Crac! Tornaria a 0. Si jo vull que pugi i baixi, us ho penseu, però és relativament senzill d'entendre. Què li haig de dir? Li haig de dir que aquí un altre bloc com aquest, que en comptes de pujar que baixa. Per tant, que surti de quan? De 255, que ho faci mentre i sigui més gran que 0. Sí? I en comptes d'anar-li sumant 1 cada vegada, que li vagi restant. Per tant, en comptes de més, doncs menys. I llavors sí que ja tindré el proveu una altra. Atenció! No tots els pins poden funcionar com a sortides analògiques. Només hi ha uns determinats. I per saber quins són, us heu de mirar la placa. I els que són aquests que permeten sortida analògica tenen com un guionet així una mica esbiaixat a davant, que són l'11, el 10, el 9, el 6, el 5 i el 3. LED, jo què sé, LED, perquè només en tens un, no? INT LED igual al lloc en el temps. I això ho fas abans del setup. Te'n recordes que ho fèiem abans dels dos blocs aquests? Sí. Doncs INT LED igual a la 11, perquè tu utilitzaràs el pin 11. I quan hagis de fer l'Animal Prime, posa-li LED. No li posis 11 ni res, sempre posa les paraules clau, perquè d'aquesta manera si has de canviar alguna cosa és molt més ràpid. I així que a dalt de tot. A dalt de tot, abans del watch setup. Perfecte. Bueno, això és perquè us ho correu, perquè agafeu i us poseu a la pàgina de l'Arduino i busqueu for Arduino. I... Sí? Poseu aquí al Google i poseu Arduino for. Ja està. For loops Arduino reference. És el mateix que tenies allà. Efectes pràctics. Sí, si ho teniu en el navegador i tot això, és el mateix. Jo sempre vaig a mirar els exemples, que a vegades és més pràctic perquè tot la llibre.
Una pregunta. Digues. Int és el tipus de variable. I és la variable que tu aniràs canviant a mesura que vagi passant per aquí. Llavors, si fixes, és la variable amb la que fas brillar el teu LED. Per què? Perquè és la que vols que vagi canviant. Per tant, la intensitat és el que vols que vagi canviant. Si en comptes de posar-li li posessis brillantor, estaria molt més bé. Perquè un altre dia que tornes a llegir el codi i diré què estic fent aquí. Ah, la brillantor! Ah, vale, estic tocant la brillantor. Llavors, aquesta I, si pots posar brillantor, ja està. Perquè tu al final, quan poses INT tipus de variable i el nom de la variable, com si poses I, com si poses J, com si poses K, i pots posar el que vulguis. No, perquè tu el LED l'has definit aquí. LED 6. Aquí hi va un policoma. Val? Quina és la variable que tu fas córrer? És aquesta variable que tu defineixes aquí. Però fixa't que LED seria el PWM aquí. Aquí m'ho estàs fent malament, perquè for LED, no. Seria for, INT, el nom de la variable. I això ho has de posar a dintre del loop. Veus que aquí està dintre del loop? Tu ho estàs posant a fora. Està dintre del loop. El loop què fa? Simplement fa el tros de codi i quan acaba torna a començar dalt. Per això se'n diu loop. Loop seria com volta en anglès. Llavors, això ja diguem, això que estàs fent, ho estàs fent bé, però ho has de posar a dintre del loop. Perquè a més, ell vol que tot el que tu estiguis escrivint estigui dintre del Arduino. O està dintre del setup o està dintre del loop. Llavors, quan tu poses el for, aquí has de posar les instruccions que vols que faci dintre del for. Tu li havies posat for, però no li havies dit què volies que fes. Perquè ell, el for, entén. Això està bé, però això ha d'estar dintre del for. Per tant, has d'obrir corxera i has de tancar corxera. Sí que no les havies tancat. I ara a més anirà superlex, perquè el delay, a més es nota que baixi la vedeta. El vaig a canviar aquest. Fixa't aquí, el for, i fixa't que hi haurà corxera i tanca corxera. I tu no ho havies posat. I ara és aquest efecte que comentava, que puja i després, pam, baixa de cop. Però jo no vull que faci això, vull que pugi i baixi suau. Per tant, ara representa que aquesta estructura que vas posant aquí l'has de tornar a posar a sota, però en comptes de que pugi, que baixi. Sí, ens va o no? Tant és això, no tant és igual. 10 punicom. I ara, en comptes de delay 15, poso-li delay ret de retard. Els dos, no? Els dos. Sí. I aquí també, no? Sí. I enxufa-li? Bueno, podria apretar aquí una part, no? Ja està, no? Va, ara va més ràpid. I fixa que si ara el volem canviar, en comptes d'un 10, aquí... Clar, ara ja no haig de canviar dintre el codi, només em fa falta canviar aquí dalt. Posaré un 5. Aquí seria, no? Sí, exacte. I no fa falta tocar el codi perquè ja estic canviant la variable i el meu codi ja té la variable. No, li pots posar en el de passar-lo directe, que quan li fotes la fletxa aquesta, compila i si està bé, el passa. Llavors, per les entrades, anem a fer l'entrada més simple que hi ha, que seria un pulsador. Sí, un pulsador. Com es connecten els pulsadors? Fixeu-vos, aquí tinc un pulsador, seria aquest d'aquí. Aquestes dues potes, ell entén que són la mateixa pota, estan connectades internament. Clar, un pulsador, si jo hagués de mirar quin és el contacte, com serien els contactes d'un pulsador, jo m'imagino que només en té dos. Quan està obert, no estan connectats i quan apreto, us els connecten. Però els nostres pulsadors, si us hi fixeu, en tenen 4. Sí? Com es menja això? Doncs que realment els dos d'una banda estan connectats entre ells i aquests dos també estan connectats entre ells. I quan es connecten tots? Es connecten quan jo apreto el pulsador.
cabos els heu de posar tal com estan aquí. Estic veient que potser tindrem algun problema a l'hora de connectar aquest pulsador, perquè no sé si m'acaben d'entrar del tot, però bé, sí, potser no és. Per tant, vol dir que els haureu de posar així. Per què? Doncs perquè si els poséssim al revés estaríeu connectant els mateixos punts i la manera de connectar el pulsador, no cal cap resistència d'aquesta, la resistència li posarem explicant. Bàsicament, què haig de tenir? Haig de connectar una de les potes del pulsador, les d'una banda, una de les dues, en un pin, en una entrada analògica, una entrada digital, perdoneu, a qualsevol d'aquestes que havíem vist aquí, ara aquesta és una placa relativament diferent, però també, alguna de les mateixes que estàvem utilitzant ara, qualsevol. I l'altra banda del pulsador l'haig de connectar a terra. Una banda la connecto en una entrada digital i l'altra banda la connecto a terra. A veure si trobo el... Fixeu-vos com ho connecten, aquí. Mireu-ho. Mireu. Agafen i fan anar un cable de la pota 8 en un costat, tant és aquest d'aquí o aquest d'aquí, perquè no són el mateix, estan connectats entre ells, i l'altra banda la connecten directament a terra. Sí? Una pota aquí i l'altra pota directament a terra. Sembla que aquí s'han equivocat perquè no connecten el positiu. Però és aquesta pota, una pota en el pin i l'altra pota a terra. Sí? Si fiquem una pota directa a terra, ja està, no? No es connecta, no? A veure... Hem de donar unitat, no? Sí, però si ho fas així, tenim el problema que, com que aquestes són la mateixa i aquestes són la mateixa, si me les connectes totes dues a terra, les estaràs connectant. Llavors, que l'interessa una terra i l'altra positiva. Exacte, per què? Perquè en el moment que jo apreti el pulsador, llavors sí que ja les connectarà. I ell podrà, i la plana podrà declarar. Si les acabeu d'entrar amb ganes, entren, fins a baix. Sí, jo ja entès, és així, no? Perfecte. Sí, però t'has de fixar que l'has de connectar on hi ha el lèmic, que està bé connectat. Aquí, com les posen aquí, és aquí. El pulsador, si li posen amb ganes, entra tothom. Ho he entès bé, no? En principi. Vale? Sí, però l'estem connectant just on hi ha la pota, clar, si me'l connectes aquí no hi haurà contacte res. I aquest d'aquí, fixa't que aquí també hi tens altres coses en aquesta mateixa pota. Llavors, és la 14, doncs llavors una va en aquesta banda i l'altra va en aquesta banda d'aquí. Sí, perquè aquesta... Això d'aquí no ens cal. Aquesta resistència d'aquí li posarem per sobre. Que vol dir que aquesta resistència d'aquí la posarem... Ja us explico. Sí, no cal. No, aquesta gas que diu que no la posarem. I l'altre és un lent normal que l'ha connectat fins ara. Si tu tenies el pulsador, ara fas el led. Tal com havíem fet abans. No, però el tema del pulsador va per una banda i el led va per una altra. Fixa que no tenen res a veure. Hi ha tot el tema del pulsador que està connectat per aquí i el tema del LED que està connectat per allà, per una altra part de la placa, no han de tenir res en comú. No, pots fer una la resistència i Sí. Sí. Dic que aquesta d'aquí, de 10 camps, en principi no ens cal. Aquesta no ens cal, ja li posarem d'una altra manera, li posarem per cor. Sí, dic que el muntatge del LED i el muntatge de l'adaptador són completament a part. Això d'aquí és una banda i això d'aquí és una altra banda. Això és el mateix que havíem muntat fins ara. Un cable amb una resistència i un LED. En una altra banda en muntem el tema del pulsador.
funciona si jo li dic que funciona. Però ara això, diguem-ne, és un circuit que necessita ser programat. Tu m'estàs dient, si volem fer funcionar un LED en un pulsador, no cal que fem tant el P1, tens raó. No, Tens raó. Podríem agafar i posar el LED en un circuit entre el positiu i el negatiu, amb el LED al mig, amb el pulsador al mig, i quan apretes el pulsador s'encendria, va. no, però jo estava mirant aquí. El circuit del positiu, a l'altra punta no va molt. No, sí, potser és que ara això ho haig de tirar cap allà i realment he connectat el positiu i el negatiu. Bueno, ho ha tallat aquí, però els tindria connectats. Sí, tens raó, això d'aquí, ara hauria de connectar-ho en el negatiu, aquest d'aquí per anar. No. Com ho tenim? A veure. Vale, això d'aquí és el mateix que havíem muntat fins ara, és a dir, d'aquí, aquí no... Però representa que ara això d'aquí, com que és el negatiu, me l'has de portar en algun lloc, perquè si no aquests s'acaben aquí. Sí, aquí m'has de portar un altre cable cap al negatiu. D'aquí cap a un GND d'aquí. Cap a un GND, sí. Perquè és com abans, si només hi tinguessis un LED, com ho faries? Hi posaries aquest, està bé, faries anar d'aquí a aquí, i d'aquí i on ho posaries? El posaries en el terra, no? Posat aquí. GND gran. Vale, però clar, està aquest. Vale, És una altra cosa, és una altra cosa, diguem-ne, però sí, els GNDs són tots iguals, però si tu en tens més aquí, en necessites de GNDs, necessites un pel pulsador i un pel LED. Escriure el codi. Va, vosaltres em dicteu i jo l'escric. Tenen el codi? Sí? No? No tenen el codi. Vale, fem una cosa. Us sembla si estem pel codi, deixem de muntar, ens centrem en el codi i després us dono temps i ho feu avui tot. Però ara esteu pel codi perquè si no... Val, fixeu-vos que bàsicament el que vull fer és que quan apreto el pulsador se m'encengui el LED. Sí? Quan apreto el pulsador que se m'encengui el LED. Com a exemple, òbviament hi ha moltes maneres molt més fàcils de fer-ho, però ara per practicar això, doncs ja. Vinga, ara està clar que tinc dos elements. Sí? Un és una entrada digital, perquè el pulsador és o apretat o no apretat, per tant és digital. I l'altre és el LED, que ha d'estar encès o apagat, per tant també és digital. I com que no vull anar escrivint números, primer de tot, què haig de fer? Definir variables, no? Us li vaig a dir INT LED, que el tinc en el pin 8. I INT pulsador, que el tinc en el pin 6, per posar alguns números. I en comptes de LED i pulsador hi podria posar el que volgués, però com que LED i pulsador, a mi més còmode posaré LED i pulsador, però si voleu posar les coses, molt bé. En el setup, què hi hauria de posar en el setup? Li haig de dir que tinc una sortida i una entrada. Per tant, el pin model, LED, i què hi hauria de posar aquí? Output. S'ho menja tot, el pin model el posa així taronja, LED ho posa en negre perquè és una variable que he definit jo, per tant no hi ha problema, i l'output me'l posa amb aquest color blau perquè entenc que és una sortida. Sí? I el pulsador, com li hauria de dir? Li hauria de dir pin model, pulsador, i li podria dir input. Però si li posés input, seques, li hauria de posar la resistència aquella que posava ella més. I no li vull posar. Que si només li posés input, ho tenia això. Deia que si només li posés input, aquesta resistència li hauria de posar. Bàsicament és perquè si no li poso aquesta resistència el valor no estaria connectat enlloc i estaria flotant i a l'estar flotant ell no sabria si té un 0 o un 1 i tot això. Total, que la resistència ja és, però jo no li vull posar. I ell té
maneres de posar-li de manera interna. Sí, és com si l'Arduino tingués com actiu allà dintre que va llegir les instruccions i diu, en aquesta posa-li la resistència. Vale, doncs agafa i li posa la resistència. Però jo li puc posar el codi que li posa la resistència aquesta perquè el valor no estigui posant. En comptes de dir-li només input, li poso input polar. I això de polar què vol dir? Vol dir la resistència polar, que és una resistència que està connectada a 5 volts que fa que el valor no estigui flotant. Vaja, que a mi és més còmode posar cable del pulsador i del pulsador terra, però sé que hi ha una resistència i no li poso, però li poso. Sí? I tinc algun altre element més? No en tinc cap més. Molt bé. I ara què vull que facin aquí? Ara vull que comenci a pensar, perquè fins ara no pensava. Només estava actuant. Pensar què vol dir? Doncs que jo li doni condicions i que tingui un comportament segons com sigui aquestes condicions que jo vaig donar. Per tant, haig de dir, bàsicament és un sí. Sí què? Si el pulsador està apretat, encén el dret. I si no, apaga. Bàsicament li haig de dir això. Encén el dret i apaga i ja ho sé fer. Ara el que no sé fer és dir-li si està apretat o no està apretat. Llavors, sí com seria? If. Ara li haig de posar la condició. La condició. Si escriure de manera digital era digital write, doncs llegir de manera digital serà digital read. I se'l menja. Ho veieu com el posa taronja? Digital read. Fixeu-vos que un digital read no cal que li posi el PIN i el valor que vull que llegeixi, no? Ell llegirà el valor que li tocarà llegir. Per tant, només haig de posar el PIN no puc que el llegeixi. I digital read de pulsador. Diferència entre digital write i digital read. El digital write li haig de dir el PIN on vull que escrigui i el valor que vull que escrigui. Però en cas del digital read només haig de dir el PIN no vull que llegeixi. El valor ja llegirà ell. Si el digital read del pulsador, ara com li dic apretat o no apretat? Clar, ell només entén dos valors. O valor alt o valor baix, que són high o low. Doncs, si el digital read del pulsador és high, i fixeu-vos, aquí, mica en mica ho anem desgranant tot, no sé si ens quedarà material per als altres fills, però... Digital read del pulsador, ell agafa un valor alt o un valor baix. I ara jo estic comparant. El comparo amb si és un valor alt o un valor baix. I fixeu-vos, no li poso un igual, li poso dos iguals. Per què? Perquè quan compara no és el mateix que quan assigna. Quan jo li dic la variable LED val 13, estic assignant. Li poso un igual. Li dic, la variable LED val 13? Seria una pregunta. Doncs llavors, la variable LED val 13, aquí l'hauria de preguntar si LED 2 iguals a 13, seria, en aquest cas estaria comparant. I aquí estic comparant. El que llegeixes del pulsador és alt? És una pregunta que li faig. Per tant, van dos iguals, estàs comparant. Per comparar dos iguals, per assignar un igual. Si el high què vol dir? El high vol dir que no està apretat. Llavors, aquí li vaig a posar coixeres, encara que no li he posat, però no sé. O sigui, si el que llegeixes del pulsador és alt, per tant, si el pulsador no està apretat, què ets de fer? Què ets de fer amb el LED? Si no està apretat, apagar. Per tant, què li poso? Apagar el LED? Molt bé. I si no què vol dir? Home, si no està alliberat vol dir que està apretat. Per tant, li poso neus, que vol dir si no.
senzill. Val? Si el pulsador està alliberat, apagues el LED. I si no està alliberat vol dir que està apretat. Si està apretat, l'encens. Això està escrit amb si està alliberat el pulsador. Com ho podria escriure si estigués apretat? Si el pulsador està apretat, llavors m'engegues el LED i si no, l'apagues. És el mateix. Com que hi ha només dos. I aquí, si m'ho volís per una mica, escriuria. Està el pulsador apretat, és el que li estic preguntant. Sí, li estic preguntant. Està el pulsador apretat? Ho compilo i em dirà altra cosa. I li agrada. Vinga, va, provem. Ja podeu fer una cosa connexió. Anem a veure com la nostra placa, a part de parlar i comunicar-se amb aquests que havíem vist fins ara, també em pot enviar informació a l'ordinador i jo la puc llegir. Això ara mateix no em sembla que tingui gaire utilitat, però quan fem codis més complexos, que no sapiguem per què no està fallant, doncs ens pot ajudar a mirar on hi ha el problema, perquè ens pot donar informació sobre l'estat de les variables. Llavors, el que anem a veure, anem a fer un control per codi així. Tinc un nou element, per tant, l'haig de posar aquí en el setup. El nou element que tinc és bàsicament l'ordinador, en el qual jo li enviaré informació. Per tant, començo una comunicació amb l'ordinador. I aquí, per començar la comunicació amb l'ordinador, és bàsicament la instrucció seria el begin, què fa? Doncs em comença la comunicació amb l'ordinador. Aquí li haig de posar ara la velocitat a la que ens comuniquem amb l'ordinador. I després veureu per què. Normalment s'hi posa el 1600, que això té a veure amb la velocitat amb la que s'envien els bytes i aquest. Però bé, posem el 1600. Llavors, cada vegada que jo vulgui que la meva placa Arduino parli o li digui coses al meu ordinador és simplement que escrigui el serial. Serial.print vol dir que jo ho podria veure. Això que ja diu els escrivits aquí, jo ho podria veure en el meu ordinador. Serial.print pulsador apretat, sí. Per exemple. I si no, allibera. Però això té un problema, i és que si li poso directament a la meva pantalla del meu ordinador, què aniré veient? Aniré veient una cosa a continuació de l'altra. Si vull que m'ho escrigui una sota de l'altra, doncs haig de dir que, a part d'escriure-ho, que m'ho faci una línia nova. Seria el print? I ara li vaig a connectar el meu, però com que no hi tinc cap pulsador ni tinc res en el pin on li he dit, doncs em dirà que sempre està alliberat. Només us ho ensenyo perquè si podeu veure. Ell passa el codi. Està actualitzant. Diu que ja l'ha pujat enllestina. I ara com ho veig? El que m'està dient la placa. Doncs obro el que se'n diu el monitor sèrie. El monitor sèrie és això d'aquí i representa que, tot i que l'Arduino m'estigui parlant amb el meu ordinador, si no obro la pantalla per veure què m'està dient, no funciona. Llavors aprendo aquí i si us hi fixeu, m'està dient alliberat sempre.
vosaltres, si apreteu el pulsador, us hauria de sortir aquí apretat. Sí? D'aquesta manera, què estic aconseguint? Estic aconseguint que, a part d'interaccionar la placa Arduino amb el pulsador i el LED, també pugui interaccionar amb el meu ordinador. Llavors anem a veure si ens falla el pulsador o ens falla el LED. Això, la canya de LED, tampoc. Per veure si ens falla el pulsador o el LED, anem a fer això que està apuntat a la pissarra. Anem a fer el serial reading i que m'ho tregui per la pantalla. A veure si ell sap quan està apretat o quan està alliberat. Ah, ja ho veig. T'has equivocat. Que el GND no... Sí, són dos, fixa't. Aquest és... O sigui, la placa aquesta en té diferent, la GND. Si vols... No entenc bé. Exacte. Vale, però per què tots dos... O sigui, tu has de portar dos cables, no? Si aquest me'l portes al GND també ho farà. Però què passa? Que en comptes de connectar-me al GND, el tenies connectat amb els 5 volts o així. Aquest cable tu no el tenies connectat en el GND. El tenies connectat en un altre. Sí. El negatiu és el GND. I n'hi ha diferents en aquí. Llavors, un el tens en aquí, però en aquí també n'hi ha més. N'hi ha 2 o 3. I tots estan connectats entre ells. Vol dir que tu... Pantalla enorme, O el connectes en aquí... És guapo, És molt guapo. Déu-n'hi-do. Ara s'entén, però no està entenent perquè... Aquesta funció d'aquí ha d'anar aquí al final. O aquesta funció d'aquí ha d'anar al final. Sí, perquè si no el serial el deixes fora. Sí, te'l tanca molt bé, està tancat, però el serial està fora d'aquesta part. Per tant, no te la farà aquesta part. I aquesta d'aquí també me la treu com el sol. Això trenca el feng shui del meu codi i de la meva alineació, perquè aquí m'has fotut espais per tot arreu. No s'ho menja i què passa? I ara veuràs el monitor sèrie. Llavors, alliberat vol dir que no està apretat i quan l'apretes... Perfecte. Sí? Perquè només sortís una vegada. Perquè ara ja no és més car, ara ja és una part de cosa, no? Seria definir una variable que fos l'estat del pulsador. Sí? I diríem, la podríem definir char o bool, estat del pulsador. I li diria que si l'estat del pulsador és el mateix que l'estat anterior, doncs que no em digui res. O si vols que l'estat del pulsador és diferent de l'estat anterior del pulsador, doncs que llavors sí que ho enviï. Si ha canviat l'estat del pulsador, que ho enviï. I si no, doncs no. És una qüestió de... Llavors, amb dos LEDs, quants estats diferents puc marcar? 2. 4, no? Que serien 4, serien 2 apagats, 2 encesos, un encès i un apagat i el revés, no? 4, i amb 3 LEDs 8, no? Sí. Llavors, com ho podríem fer perquè jo pogués controlar 3 LEDs? Quants pulsadors necessitaria? Per poder controlar 8, o sigui, els 8 estats que tenen 3 LEDs, quants pulsadors necessitaria? 2. Com ho faria? Agafaria i li diria que faria
augmenti aquesta variable. I segons el valor d'aquesta variable, que vagi encenent uns leds o no els encengui. Si voleu, ho podem fer primer amb 2 leds. Sí? Tots dos apagats seria la variable que val 0. Un encès i un apagat val 1. Al revés val 2, i si estan tots dos encesos val 3. I cada vegada que apreti jo el pulsador, que vagi augmentant una vegada aquesta variable. Amb el tema de cada vegada que apreti el pulsador hi ha un problema. I és que el microcontrolador treballa amb una velocitat i nosaltres treballem amb una altra. Vol dir que quan jo apreto el pulsador així ràpid, tarda 100 milisegons. I ell ha detectat que jo l'he apretat possiblement 100.000 vegades. Llavors, què vol dir? Que li haig d'explicar que apretar un pulsador vol dir miro que l'apretis, espero una estona, miro que el deixis anar i m'espero una altra estona. Això vol dir apretar un pulsador per al microcontrolador. No li puc dir si l'apretes, perquè si l'apretes, pam, ell ha saltat 1000 vegades. Li haig de dir, apreta, espera't una estona, per què? Perquè en el moment en què estic apretant, sembla que l'apreti, no l'apreto, l'apreto, no l'apreto. Per tant, m'haig d'esperar una estona que l'acabi d'apretar del tot. Després m'haig d'esperar que el deixi anar i li haig de donar una mica més de temps perquè en el moment de deixar anar també va fent el moviment aquest. Diguem-ne que, clar, el microcontrolador treballa molt ràpid. Per tant, com seria això? Anem a veure. Ara ho faig aquí al grup. Si l'apreto, què hauria de fer si l'apreto? Per cert, si l'apreto, és així, havíem quedat. Sí. Si l'apreto, què haig de fer? Vaig esperar una miqueta. Per què? Perquè va fent així i vaig esperar que l'apreti tot. El temps estàndard d'apretar un pulsador són 50 milisegons. Molt bé, ara m'haig d'esperar a que el deixi anar. Que aquest m'espero que el deixi anar seria mentre el pulsador estigui apretat. Llavors, mentre... While. Me'l marca com una instrucció que té. Què vol dir while? Anem a mirar. Diu, bàsicament, li escric while i una condició. I aquí tot el que vull que faci mentre es compleixi aquesta condició. Què li estic dient? Mentre la variable sigui més petita que 200. Vas augmentant la variable i llavors ella anirà sumant 1, 2, 3 i quan valgui 200, perquè és més petita, doncs llavors sortirà. Llavors, en el meu cas, com ho tradueixo això? Mentre el pulsador estigui apretat. El pulsador apretat s'escriu? Sí. Què vull que faci mentre el pulsador estigui apretat? Res. No vull que faci res. No sé si deixa totalment aquí, a veure. Molt bé. Què farà? Fixeu-vos, aquí què farà? S'esperarà, si apretes el pulsador. Si apretes el pulsador, què has de fer? T'esperes a que l'apretis bé. Mentre estigui apretat, no fa res, t'esperes un milisegon. Per tant, vol dir que ara està clavat aquí mentre jo el tinc apretat. I quan el deixo anar, què fa? Això ja no es compleix, per tant salta. I què vull que faci després? Que s'esperi que el deixi anar. Això és complicat.
però és bàsicament que jo apreti el pulsador una vegada. Perquè ell no entengui que quan jo l'apreto no entengui que l'estic apretant 1000 vegades. Perquè el seu temps de mirar les coses és diferent del meu temps. El pulsador aquest va a 16 MHz, no? Això vol dir que va a tota castanya i està mirant constantment el tema aquest d'aquí. Vaig a fer... provem això, és deures, això és deures. Si no ho fem, no passarà. El proper dia donem la solució, ho explicarem bé i ho gravarem i ens hi posarem. Si voleu provar ara, si no porto feina a casa, o si voleu, de fet us en porteu la feina a casa, o sigui que podeu anar remenant i practicant. Hi ha un piló de tutorials, de tot i més. El que passa que, clar, l'objectiu del curs és que tingueu una primera base i que després us ho pugueu fer sols també, perquè hi ha tanta informació d'això que... I a part us posaré els tutorials aquests d'un kit que semblant a aquest que tenim nosaltres, que se'n diu Freenove, que... Aquí, que ho expliquen tot, El programa Blink aquest, no? Controlar un LED amb l'Arduino, controlar un LED amb un botó manual, el Blink de 2 LEDs. Tenen un hardware que nosaltres no tenim. Els LEDs a diferents intensitats. Controlar un LED amb un botó. Tot això ho hem fet. Enviar dades a través del serial, també ho hem fet. Ens hem quedat aquí, però res, és que articles molt dins. Us ho penjo tot això. Aquest tutorial està bé perquè, a part d'explicar-vos tot això, després et donen tots els codis. Jo us ho penjo tot i